Els pacients amb malaltia celíaca són uns pacients que desenvolupen una inflamació davant del contacte de productes que portin determinats cereals, bàsicament tots els cereals exceptuant el blat de moro i l'arròs. Aquesta malaltia està determinada genèticament i per això n'hi ha una agregació familiar en aquesta malaltia. Els símptomes de la celiaquia són molt diversos, pot ser des d'un pacient que no tingui símptomes i que es descobreixi a partir d'una analítica de sang amb una alteració banal de l'analítica de sang, a fins i tot un pacient que tingui diarrees, amb una pèrdua de pes, amb símptomes de malnutrició. I entremig n'hi ha un gran grup de pacients que el que tenen són símptomes que són molt inespecífics, simplement gasos, mal d'estómac, sensació de digestió lenta, pesada, a les alternances d'estrenyiment, diarrea, són símptomes molt inespecífics. Pel diagnòstic d'aquesta malaltia, primer de tot el que hem de tenir és un alt grau de sospita i això ens inclou a nosaltres els professionals i és per aquest motiu que cada vegada estem diagnosticant més pacients en adults perquè fins ara aquesta malaltia, fins fa pocs anys, s'associava a que era una malaltia molt de l'edat pediàtrica i no és així, cada vegada estem diagnosticant més pacients adults. A partir d'aquesta sospita, el que ens hem de basar en dades que n'hi ha a l'analítica, on hi ha uns anticossos que són positius en un alt percentatge de pacients, hem de també basar-nos en proves genètiques i la prova principal en la qual tindríem dades seria la realització d'una biòpsia del budell prim a partir d'una gastroscòpia. El tractament avui reconegut, l'únic tractament avui eficaç en el tractament d'aquesta malaltia és la realització d'una dieta sense gluten que resol els símptomes i els problemes dels pacients en un alt percentatge de casos. De manera que aquesta dieta és força estricta perquè la quantitat de gluten que poden desencadenar símptomes és una quantitat molt petita, de manera que aquesta dieta s'ha de realitzar d'una manera molt estricta.